sí n'hi han de coses, Planíssim. I a més, per tots els públics, no? I m'han dit que vas a tot. Bueno, abans hi anava. Ara, des que tinc canalla, doncs potser toquem una mica més el familiar, una mica menys aquells concerts d'abans, no? Què t'agrada? Doncs home, a mi m'agrada molt que des de petits puguem portar-los a això, a veure arts escèniques diferents. A més, això, que tingui molta potència el fet de ser diferents tipus, no?, d'espectacles que poden veure, que puguin veure dansa, que puguin veure música, que puguin veure espectacles que ho barregin tot. M'agrada, doncs, això, el cicle de nadons, el més petit de tots. És el que ara vas més? Sí, és el que ara ens és més fàcil anar-hi, no? Perquè tens? Sí, perquè tinc un nen, tinc un nen petit de 2 anys i mig. Ah, clar, és el cicle perfecte. Per tant, ara estem a cavall, no?, de nadons amb alguna cosa d'una miqueta més grans. I això que em deies, aquesta varietat, és el que hi has trobat quan has vist la programació d'aquesta temporada? Sí, és el que hi he trobat i el que destaco, no?, que no veiem només espectacles d'un tipus, sinó que puguem crear públic des de la base amb espectacles molt diferents, no?, i que ho aprecio molt. Hi ha el cicle de nadons, hi ha també el més petit de tots, i el que ho engloba tot, que són els patinautes, no?, en tots els espais, no?, i diverses propostes escèniques. Correcte, a més t'ho posen molt fàcil, sovint a l'escola et trobes la programació per si te n'havies oblidat, i és molt fàcil poder accedir-hi, i és molt atractiu pels nens veure la Pati, en Nau, està molt bé. Ser diferent no està malament, fer trencaclosques d'ulleres o anar amb patinet. Ser diferent no està malament, si som iguals. Parlaves d'això, no?, del valor que té, no?, que els nens i les nenes de ben petits puguin veure espectacles de qualitat, el que els dona, però des d'un punt de vista racional, des d'un punt de vista emocional, com ho vius? Home, és molt bonic veure aquella mirada, no?, que ells potser encara no parlen, però se'ls omplen els ulls en somriure d'una cosa que és diferent al que fem dia a dia i que veus que com que els omple ells, t'omple tu, no? Va, que no et perdràs, Doncs, segur. concretament, he vist 2 espectacles al novembre, el Cargol treu banya i la pescadora de somnis, que crec que són ideals per l'edat que ara tenim a casa de canalla i que es veuen d'una qualitat fantàstica, titelles, cançons.